Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la presentació d'aquest llibre de la senyora Liz Castro. Espero que el llibre tingui més èxit del que solem tenir els acadèmics, sobretot quan sortim per aquests mons de Déu i ens pregunten què passa a Catalunya, com és que els catalans volem tot això que volem, perquè normalment, potser és que no ho sabem explicar bé, però normalment la sensació que hi ha és que des de fora de Catalunya, des d'Europa i des d'altres llocs, no s'acaba d'entendre que vulguem separar-nos d'Espanya. Ens diuen com més grans millor. Bé, doncs segurament que hi ha altres motius, no? És molt adient que la Liz hagi escrit un llibre com aquest, perquè potser aquestes raons que no sabem donar, ja dic, normalment científics, professors d'universitat, acadèmics, estaran aquí. Hi ha un problema que podria explicar en part d'aquesta situació. Aquest problema té un nom científic molt complicat, però ja veuran de seguit que té un nom vulgar que coneixem tots. És l'autoencefaloscòpia. És a dir, ens agrada molt mirar-nos el melic, els catalans, i segurament ens el mirem tant que no som capaços d'explicar què fem a fora. I per tant, és molt bo, és molt adient que tinguem aquest llibre aquí. Jo recordaria, abans de passar la presentació dels que han de parlar, recordaria que ja a començament del segle XVIII Voltaire deia una cosa que hem oblidat, però que, com que ho deia Voltaire, segurament tenia raó. Deia: Catalunya es pot passar sense el món, en el sentit de que tenia prou vitalitat, prou recursos per funcionar allà sola, però el món no es pot passar sense Catalunya. Doncs bé, jo crec que val la pena de recuperar això que deia Voltaire, que, com saben, era un savi, perquè siguem capaços d'explicar-nos el món, i segurament el llibre de la Liz hi ajudarà. Liz Castro, que és la protagonista de la vetllada, és activista, escriptora, editora i també informàtica. I és aquesta catalana d'adopció d'origen americà que explica en anglès què fem els catalans des que es va iniciar el procés. Ja als anys 90 parlava de Catalunya als seus llibres d'informàtica. Amb la consulta d'Arenys es va convertir en altaveu en anglès del que passava a Catalunya. S'ha vinculat des del principi en aquelles primeres reunions de l'embrió de l'Assemblea Nacional Catalana l'any 2011. La coneixem tots per la seva activitat incansable a Twitter, a l'Assemblea Nacional Catalana, als actes de nord a sud del país. Fa uns dies a Prada, on la vaig poder saludar, i aquesta setmana a Londres. I la coneixem també pels llibres que ja ha publicat, un dels quals va presentar aquí mateix, ara fa 5 anys, l'any 2011. És, per tant, alhora la cara visible del procés i protagonista, i ens ha reunit avui per presentar-nos aquesta nova publicació, aquests molts granets de sorra, aquests many grains of sand, de moment en anglès i en català. Voldria recordar també que recentment, aquest mateix any, el 2016, va rebre el Premi Pompeu Fabra a la incorporació a la comunitat lingüística catalana. Abans que ella, ens parlarà el senyor Arturo Puente. Arturo Puente Gómez, de Segura, és nascut a Estella, va estudiar periodisme a la Universitat de Navarra i es va establir a Barcelona l'any 2012. Treballa com a periodista política a Catalunya Plural i al diari Ponès. A més, és col·laborador del diari Basgara, de Nació Digital, de Periòdico Diagonal i del programa Via Lliure de RAC1. És membre de la Fundació Periodisme Plural. Doncs bé, demanaré que primer el senyor Arturo Puente ens digui algunes paraules i després convidaré també a la senyora Liz Castro i finalment, com saben, la presidenta del Parlament ens dirà algunes coses. Bona tarda a tots i a totes. És per a mi un gran honor poder estar avui presentant el llibre de la meva amiga estimada Liz Castro, sobretot després del dia d'ahir, quan van tornar a viure la tormenta de sorra anual, no? Una veritable calitja que es va calar al país sencer, com cada any, i que està provocada pels molts granets de sorra del que ens parla el llibre de la Liz.
Jo vaig arribar a Catalunya fa 5 anys, a l'estiu del 2011, i aleshores el procés sobiranista just començava a engegar-se, però encara no l'havia fet del tot, estava encara... I recordo la diada del meu primer any, i no sé si en recorden, però ni de bon tros va ser com la de l'any, com la d'enguany o els últims anys. Això m'ha permès anar coneixent des d'aleshores aquest país alhora que el moviment independentista es feia fort. He tingut la sort de viure personalment l'experiència enriquidora d'arribar a un país diferent i fer-hi vida, i alhora he tingut la sort com a periodista de viure un període políticament extraordinari pel país que m'acollia. Pocs fenòmens més interessants per explicar i per analitzar com a periodista que el de la lluita infatigable d'un poble pel seu dret a determinació. Amb els anys, després d'haver cobert 5 manifestacions massives i algun d'aquests granets de sorra, una de les coses que encara em crida l'atenció sobre aquest procés popular i democràtic és la il·lusió. Durant tot aquest temps he vist espurnes d'il·lusió en la gent més corrent i més variada. Les he vistes en joves, en grans, en famílies completes, en professionals liberals, treballadors manuals, gent del camp, gent amb pasta i gent pobra. M'han parlat de fer un país nou amb accent estranger, com el de la Liz Castro, també amb el del català de Ponent i també en l'altra llengua, llengua patrimoni dels catalans, aquella que pronuncia il·lusión, terminada nena. I també, clar, m'han parlat de fer un país nou en aquest mal accent català com el meu, del que començo a entendre perquè els catalans esteu tan orgullosos. Per tot això, diria que no hi ha res que pugui unir tots els diversos tipus d'independentistes que he conegut fins ara, i només una cosa, la il·lusió. I és per totes aquestes coses que he viscut, una mica dins però una mica fora, que puc fer l'exercici de mirar pels ulls de la Liz i entendre què va veure ella en aquest fenomen extraordinari que estava passant a Catalunya. El llibre que avui presentem és un llibre de política, però és un llibre excepcional de política en el moment global que vivim. En un context on la política està desprestigiada, on l'apatia s'apodera de les societats per tota Europa i on la cohesió social es desfà entre el pessimisme pel futur i les manques de democràcia efectiva, de sobte hi ha un racó on un projecte col·lectiu il·lusiona un món de gent diversa. I d'aquesta il·lusió va el llibre, de com només amb il·lusió un moviment social ha aconseguit tirar endavant el que semblava impossible. I és una il·lusió, ja els avanço, una mica incomprensible per a un observador extern. La il·lusió és sempre un material una mica lisèrgic, una mica boig. Quan mirin el llibre, trobaran aquestes il·lusions boies de les que els parlo, perquè no m'ho neguin, s'ha d'estar molt il·lusionat i a més ser una mica boig per dibuixar un mapa d'Europa amb espelmes a la plaça de Vic, o per anar amb altres 12.000 persones a Brussel·les a demanar a Catalan State, o per recórrer 2.500 quilòmetres en bici, o per anar a fer un castell al costat de la Torre Eiffel. També per manifestar-se de milió en milió de persones cada any des d'en Fat 5. En aquest llibre trobaran 537 imatges de 170 autors que documenten totes aquestes bulleries il·lusionants que milions de catalans han fet. Un document únic que per fer-ho l'autora ha hagut de cercar, catalogar, revisar i contextualitzar milers de fotografies, d'arxius, de carpetes, i sempre, i això és una cosa molt important per a mi d'aquest llibre, mirant cap al veritable motor dels canvis polítics que s'han viscut en els últims anys, la gent il·lusionada per conquerir la seva dignitat. Aquest llibre és ja un testimoni únic d'una lluita construïda per tants i tants granets de sorra, que junts han acabat fent una muntanya, una muntanya de la que vam poder veure ahir. La memòria col·lectiva de la Catalunya del futur estaria incompleta i no es podria entendre sense la història popular que explica aquest llibre. I perquè ens parli d'aquests granets de sorra, vull donar el pas a l'autora del llibre, la Liz Castro. Moltes gràcies. Moltes gràcies per haver vingut aquí avui, molt honorable president del Parlament de Catalunya, il·lustríssim president de l'Institut d'Estudis Catalans, autoritats, amics, amigues, família. Estic molt contenta d'estar aquí una altra vegada
aquí, en aquest pati, presentant un llibre. Vull oferir un sincer agraïment a l'Institut d'Estudis Catalans per oferir, haver-me obert les portes en aquest espai de manera desinteressada per poder parlar d'aquest llibre aquí avui. També vull donar moltes gràcies a tota la gent que m'ha ajudat a finançar aquest llibre, a tota la gent, a totes les mecenes que han ofert un vot de confiança de que realment l'acabaria i que han mantingut aquesta confiança encara que jo pensava que trigaria 3 mesos i ara em sembla que fan 18 o així. Això dels 18 mesos? Però aquests 18 mesos s'han complert, eh? Vull també donar moltes gràcies a tots els fotògrafs. Arturo parla de 170 fotògrafs en aquest llibre, és cert. Hi ha 537 imatges. I jo vull pagar aquestes fotografies, però és que valen molt més del que jo pogués pagar. I és que també és la generositat d'haver anat a tots els diferents actes. I ara s'ha de destacar aquest senyor que tenim aquí davant, que m'està fent fotos ara mateix, que és el Lluís Brunet, que... que és el fotògraf de tot aquest moviment, és sempre estar en tots els diferents llocs, té un portfolio d'imatges de tanta gent, de tantes coses que hem fet, tantes coses boges, i ha estat molt generós amb la seva obra per aquest llibre, li agraeixo molt. Hi ha molts més fotògrafs que esteu aquí. De fet, m'agradaria molt que, si no us féssiu massa vergonya, que us posés de peu, us posessin de peu tots els fotògrafs que han contribuït en aquest llibre. Podeu? Sisplau? Alguns ja estan de peu. Sí, us hi anem. En aquest llibre hi ha fotografies de fotògrafs professionals, però també hi ha fotografies de persones de carrer, com jo, com tu, com alguns. Però volia que fos així, no volia que només fossin fotografies professionals, perquè, bueno, en primera part, perquè hi ha molta gent que ha anat als llocs com no ha anat, els fotògrafs professionals, però també per tenir aquesta visió especial de tota aquesta cosa increïble que estem fent, que estem portant a terme. Però el tercer agraïment, el quart, no sé per on vaig, és per tota la gent, i ara crec que parlo de tots vosaltres, dubtaria molt que hi hagués aquí algú que no sigui part d'aquesta categoria, però és la més important de tots, que és que ha portat un granet de sorra en aquest gran moviment. I ara vull que us aixequeu tots i que us donem les gràcies. Va, tots que heu fet alguna cosa per la independència d'aquest país, ho som tots. És que... ara podeu saber. És que és molt important que ens adonem que som nosaltres, tots nosaltres, i per més enllà d'aquestes portes, que estem fent això. No és ningú més. I és una mica per això que vaig fer aquest llibre. Bueno, hi ha dues raons principals que us aniré explicant. El primer... és per això que vaig fent sempre, intentant explicar aquest país tan especial al món de fora, més enllà de les fronteres de Catalunya. I jo m'estimo molt el català, però sé que la resta del món no el parla encara. I per tant, doncs, he fet un esforç d'anar traduint, d'anar compartint, d'anar explicant, i aquest llibre, doncs, vol continuar fent això, explicant aquest procés, aquest moviment tan especial que estem portant entre mans, entre tots. És una història, crec que molt important perquè ens explica que els petits podem ser poderosos,
que no cal ser president de res del país per fer coses, no cal que siguis polític, no cal que tinguis un càrrec, no cal que siguis un banquer, no cal que tinguis molts diners, cadascú pot aportar la seva part en aquest projecte. I ho feu, ho fem. No només això, sinó que ho fem d'una manera molt remarcable, ho fem de manera democràtica, ho fem de manera pacífica, no trenquem coses. Heu vist això ahir? És que ho hem patat una altra vegada i va ser una passada. És especial això. I jo crec que el món m'hauria de saber, perquè hi ha molts moviments arreu del món de gent que vol canviar el món, que està descontenta amb la situació política d'on viuen i no volen ser petits, no volen sentir-se petits, volen tenir la sensació de que tenen el poder de canviar el món per ser un món millor. I llegim estudis com de la Erika Chenoweth, que diu que la manera no violenta és la manera més efectiva. Hi ha molts moviments com el Upward, com el Occupy, com els Indignats, com el moviment ara als Estats Units, el Black Lives Matter, de gent que veu un futur millor i que estan disposats a fer el que sigui necessari. I els catalans heu fet coses molt creatives, espontànies a vegades. No sabeu quantes vegades he anat fent recerca, parlant amb la gent i trucant i tal, em diuen, em comencen sempre així. Doncs érem quatre i estàvem en un bar prenent unes cerveses, estàvem parlant i ens diuen, i vam pensar que podríem encendre unes espelmes, podríem fer una estelada a la plaça de Verges, que va ser el primer lloc on van fer una estelada en forma d'espelmes. I clar, les idees, jo crec que les idees són molt fàcils, és molt fàcil tenir idees, fins i tot tenir idees bones. El difícil és executar-les, portar-les a terme. I aquesta gent a Verges, o en qualsevol altre dels projectes, van dir, ok, com ho hem de fer? Quantes espelmes necessitem? Quins metres quadrats hi han? Com dibuixarem l'estrella? I no van fer reunions interminables, van dir en aquell moment, en aquell bar, en aquella terrassa, van dir, ok, necessitem aquestes espelmes, jo vaig a quart a buscar les espelmes i jo aniré a dibuixar. I ho van posar en marxa aquella mateixa nit i ho van fer. I doncs la segona part és que d'aquesta estrella que van fer, d'aquesta estelada que van fer a Verges, van sortir milers. Igual, tots vosaltres heu encès algun espelma en algun mosaic en algun racó del país, perquè tots ens vam inspirar en una d'aquestes idees que algú va tenir i que algú va executar i que va fer realitat. I això és la força, és la creativitat, és l'execució, és el coordinar entre tots nosaltres, és que és realment important. Han passat, hi ha molta gent que ha passat moltes hores de reunions, també a vegades interminables, i també d'altres coses, no només d'aquí, doncs, que et facin fotos, no, sinó fent la part de l'estructura, de posar cadires, de decidir on d'anar, on han d'aparcar els autobusos, d'imprimir cartells, de fer tota aquesta part de rerefons que a vegades queda invisible. A vegades penso que això ve d'una cosa molt de la cultura catalana, que és l'associacionisme. Hi ha la gent que puja al castell, i el castell en si pot ser un exemple d'aquesta comunitat i de col·laboració i tal, però no només això, perquè darrere del castell, i la Soca i l'Enxaneta i tota la gent, no? I tothom té la seva part, però hi ha una altra part que és més invisible, que és la gent que fa la llista de qui anirà a la pròxima actuació, la gent que va a la botiga a comprar les coses per la pica-pica, per totes les altres parts, i ja tenim aquesta estructura, estem acostumats a que hi hagi totes aquestes parts de la feina i que tots complim i tots fem la nostra part, tots aportem el nostre granet de sorra amb aquestes coses i potser no ha estat tan difícil doncs, traslladar-ho a aquestes altres coses que volem fer de manera més política. La segona part, doncs hi ha tota aquesta part, que tenim aquesta credibilitat que el món hauria de conèixer.
L'altra raó que volia fer aquest llibre, però, és perquè a vegades tinc la sensació de que els catalans, i no sé mai quin pronom fer servir, si dic que els catalans som, els catalans sou, si són, no ho sé, una mica pessimistes, una mica, buf, no ho sé si guanyarem. Jo crec que hi ha més gent que votarà a favor de la independència que gent que creu que guanyarem la independència. És a dir, jo crec que guanyarem, però no sé si tothom hi creu. A vegades tendim a pensar, ui, això és molt difícil. I és molt difícil, també ho hem de veure, això. És molt difícil aquesta cosa que hem decidit fer, però sí que guanyarem. Sí que guanyarem i hem de creure, i hem de tenir aquesta visió. I en part, jo volia fer aquest llibre per ensenyar tota l'evolució d'aquest procés, perquè la gent, quan parla de la paraula procés o quan parlen de la roda del hàmster, que és una expressió, una imatge terrible, tornar a cercles i cercles i no arribar enlloc, doncs això no és aquest procés. I aquest llibre doncs intenta demostrar que hem arribat molt lluny, hem progressat moltíssim. I us volia ensenyar des del principi, des del 2000, més o menys, comença el llibre, fins a aquest estiu, que ha canviat molt la cosa. I és cert que encara no tenim un estat independent, però també és cert que estem més a prop que mai i que per primera vegada en la història, en aquest país, tenim una majoria al Parlament a favor de la independència. Això no és no res. De fet, és molt important. Tenim un president que crida independència des dels escenaris en públic. És fantàstic. No? I és tan fàcil pensar, ui, no hem guanyat encara, deuen estar enredant-nos. Doncs no, no ens estan enredant. I una de les maneres d'explicar aquesta evolució és ensenyar com cada cosa depèn de la cosa anterior. I, evidentment, hi ha coses que han passat abans del 2000 que també importen. L'altre dia algú m'estava explicant d'una actuació que havien fet, no sé com es diu ara mateix, una demostració en contra d'uns abocadors que havien tingut en el seu poble, però que havien guanyat. I haver-se activat i haver-se guanyat doncs els va donar l'esperança i la confiança que aquesta vegada doncs podrien tornar a guanyar, perquè cada vegada que fem alguna cosa, boja o no, i l'aconseguim, cada vegada que portem un milió de persones al carrer, doncs ens adonem de que tenim aquesta força i que realment podem canviar el món. Moltes vegades no veiem l'evolució. Per exemple, ara mateix hi ha molts ajuntaments arreu del país que porten estelades. Doncs no fa gaire, això era una cosa inèdita, que no passava enlloc, que havien de... I el 2008 va haver-hi dos senyors, que ho explico en el llibre, que van decidir, pel seu compte, van dir, doncs, és l'any, és el centenari de l'estelada, l'hauríem de celebrar. I ells dos, que no eren historiadors, bueno, no oficials, diguem-ne, i no eren, organitzaven actes ni res d'això, van dir, és que hauríem d'anar explicant això. I van organitzar tota una sèrie de lectures i de conferències al llarg de l'any per celebrar el centenari de l'estelada. I a l'estiu van començar a trucar als ajuntaments i van dir, és que és el centenari i hauríem de poder fer onejar l'estelada als ajuntaments. I els ajuntaments deien, ui, no ho sé, això és molt fort, eh? Però van continuar trucant i seran dos tios, no eren polítics, érem nosaltres. I ho van aconseguir, em sembla que a 140 o així aquell any, i clar, ara veiem estelades a tot arreu, veiem estelades a les entrades del poble, veiem estelades als ajuntaments, veiem estelades... I és com s'ha fet una cosa normal, i que, però tot, i ara molts de nosaltres també portem estelades als nostres balcons, tot creix, tot evoluciona. Un altre exemple d'aquesta evolució, m'agrada molt explicar, és el fet que, bueno, això de Brussel·les, per exemple, una cosa boja, d'on va venir Brussel·les? Brussel·les va venir d'un blog que es va escriure a la tardor del 2008. Hi havia
7 persones que van dir aquests polítics sempre s'estan barallant, sempre no es posen d'acord, nosaltres hauríem de fer alguna cosa, què podíem fer? I van decidir fer un blog de 7 diferents gustos, de 7 diferents partits. I en una nit tard, un d'ells va dir, com és que nosaltres, que som molts a favor de la independència, com és que no tenim una figura com el Martin Luther King? Per què no podríem nosaltres aglutinar 100.000 persones i anar a Madrid a manifestar-nos? Molt tard. I un altre també va dir, oi, a Madrid, vols dir? Per què no anem a Brussel·les? I 100.000 són molts. Potser 10.000. En una setmana tenien 1.000 likes a la seva pàgina de Facebook i en 3 mesos van anar arreu del país fent reunions i ho van aconseguir i van arribar a Brussel·les amb 10.000 persones. Podria no haver passat res. No van parlar amb, bueno, van parlar amb algun parlamentari potser, però no van aconseguir cap cosa política, però el que van aconseguir és que hi havia 10.000 persones, igual alguns de vosaltres, que van anar allà i van veure tota l'altra gent i van començar a creure que era possible. Però a més, alguns que estaven allà van dir hauríem de fer una iniciativa legislativa popular a favor de la independència, hauríem de portar-lo al Parlament. Llavors van començar a recollir firmes i el van portar, el van rebutjar al Parlament pels partits que hi eren, però no va per aquí, perquè uns d'aquests que estaven a Brussel·les van dir doncs hauríem de recollir firmes, de fer una consulta al nostre poble, a Arenys de Munt, i els farem aquesta mateixa pregunta, és a dir, el bloc, Brussel·les, ara Arenys de Munt. Arenys de Munt va ser l'esclat de moltes coses. Després d'Arenys de Munt reparteixen per tot el país, fem 500 consultes, 800.000 persones voten, però més que això, una de les coses més importants de les consultes arreu del territori és que es va crear aquesta estructura. Tots els decideix, totes les campanyes, en tots els pobles, van reunir tota aquesta gent i tothom va adonar-se de que no eren sols, que eren molts, que podríem fer això. De les consultes també va venir l'assemblea, tant el dia aquell, el 13 de setembre del 2009, perquè hi havia 4 persones que van pensar en fundar l'assemblea allà mateix, i també amb aquestes estructures de les campanyes decideix. Llavors, bàsicament evolucionen per formar-se les primeres assemblees de tot el territori. I així creix l'assemblea. I tot això va ser abans del 10 de juliol del 2010. Abans. Excepte la consulta de Barcelona. Ho trobo, jo quan ho miro enrere, a vegades la gent diu tot va començar amb l'Estatut, amb la sentència. Doncs no tot va començar ja. Hi havia tot un moviment, moltes coses, no només és una cosa, sinó moltes coses, molta gent pensant, jo què puc fer? Què puc fer? Jo puc cantar, com el poble que canta, per exemple, jo puc encendre espelmes, jo puc muntar bicicletes, jo puc escriure llibres, això ha estat el meu granet de sorra. Jo el 2012, quan vaig veure la reacció de les eleccions del 2012 als diaris arreu del país, del món en anglès, i no s'entraven, no tenien idea el que estava passant aquí, vaig pensar, jo faig llibres, no faig llibres sobre Catalunya normalment, però vaig dir, doncs haig de fer-ho, perquè això és el que jo puc fer, sóc escriptora, però i molta gent va fer la seva cosa. I ens hem de recordar dues coses, doncs, un, és una cosa molt difícil, dos, estem progressant molt, no hem acabat, però realment estem guanyant, i ara hem de mantenir aquesta força i aquesta visió per acabar-lo. Jo crec que la manera més eficient és fer un referèndum, però si algú vol declarar la independència demà, jo no m'hi posaré. Qui més? Quin és el nostre paper ara? El paper de tots nosaltres que hem aportat alguna cosa en aquest moviment? Doncs crec que són dues coses. És mantenir la pressió, perquè els partits
sempre tenen els seus propis interessos, sempre. Els partits han de continuar, han de fer coses, i és normal, no us ho retrec. Però nosaltres, que volem la independència, tenim una cosa, i aquesta cosa és la independència, que la volem guanyar, i nosaltres hem d'assegurar-nos de posar-los sempre davant dels polítics. Una cosa que xula d'aquest moviment que m'ha agradat sempre és que la gent no volem assaltar el Parlament, jo no vull, crec que és majoritari aquesta idea, volem convèncer els polítics a fer aquest paper, perquè volem que sigui totalment democràtic. Això és com funciona una democràcia representativa. No és que nosaltres anem al Parlament i diem feu això, sinó que nosaltres comuniquem el que volem als polítics, i els polítics ho han de fer. Doncs hem de mantenir aquesta comunicació amb els polítics perquè ells facin el seu paper. I la segona cosa molt important que hem de continuar fent és mantenir aquesta visió de que puguem fer-ho, que realment podem guanyar, i no pensar cada vegada que passi alguna cosa que és una roba, perquè no ho és, i de mantenir aquesta confiança que guanyarem, perquè part de guanyar una cosa és creure que pots guanyar-ho, i espero que aquest llibre us pugui recordar que no hem començat abans d'ahir, que hem fet moltes coses. Us explicaré un petit anècdota. Tinc dues filles aquí. Quan eren petites, a vegades em frustrava i deia, oh, no ho sé, sóc tan mala mare, mira les meves filles que, jo què sé, amb pataletes i coses, no? I la meva estratègia, la meva teràpia, era mirar fotos. I mirava 2 o 3 anys de fotos de quan eren petites i veia en aquelles fotos la progressió. Veia, oh, ens hem passat per aquestes èpoques i hem superat aquestes èpoques i realment hem canviat i hem après coses i ara són, bueno, eren meravelloses llavors, però encara ho són, més encara. I llavors per això, doncs, aquest llibre espero que us doni quan esteu cansats o quan penseu, oh, no hem fet res o no hem guanyat encara, doncs que us ajudi a recordar que realment hem fet molt, vosaltres heu fet molt d'una cosa molt difícil i que hi ha molta més cosa per fer potser, però ens hem d'enfortir-nos recordant el que hem fet. I bueno, per acabar vull agrair-vos molt haver vingut i també per tot això que feu, perquè realment és impressionant, és remarcable. La gent arreu del món hauria de saber-ho, hauria d'inspirar-se en vosaltres, perquè sou increïbles. Moltes gràcies. I ara... I ara vull presentar aquesta dona meravellosa que ha portat molts granets de sorra en aquest procés i és una mica l'exemple de que tots podem fer. Nosaltres, vull dir, ella va ser a l'assemblea des del principi i ha fet tanta cosa, i el fet de que ara és part del procés polític també és un afegit més, i estic molt orgullosa de tenir-la aquí avui. Moltes gràcies. Bé, ja veieu que és una amiga, eh? Ja ho veieu que és una amiga i que m'estima, jo també a ella. Consellera, diputades, diputats, senador, president de l'Institut d'Estudis Catalans, regidor, president de l'Assemblea i també membres del secretariat, fotògrafs, secretari general. És un veritable plaer ser aquí avui amb tots vosaltres, amb la Liz, a més, en aquest pati tan bonic. És un dia content, a més, avui és l'endemà d'ahir, per tant, també un dia molt feliç. Gràcies.
ja us ho dic d'entrada, el llibre de l'Alice és un excel·lent llibre. Jo el veig com un manual de bones pràctiques. És a dir, jo tota la meva vida professional, com sempre explico, l'he passat en el món de l'ensenyament. I en el món de l'ensenyament és molt important tenir un manual de bones pràctiques. Què és això? Vol dir que no ens diuen només el que hem de fer, perquè això a vegades dius, t'empipa molt, sinó com ho hem de fer. Això és important, perquè són pràctiques d'èxit. Per tant, és un manual de bones pràctiques per fer coses que han estat un èxit. I per tant, jo estic d'acord amb el que deia l'Alice, que en el món hi ha molts moviments socials que volen millorar el món, i jo crec que això és per a ells també un exemple a seguir exitós. Per tant, jo crec que això està molt i molt bé, perquè el nostre exemple pot servir per a altres pobles, per a altres moviments que també persegueixen segurament una vida millor en els seus diversos llocs. Per tant, jo crec que això està molt bé. També m'agrada molt el fet que la primera o de les primeres fotos que hi ha és de la manifestació del 18 de febrer de l'any 2006 de la Plataforma pel Dret a Decidir, que ja el lema era Som una nació i tenim el dret a decidir, fa 10 anys. Fa 10 anys jo deia això. I a més, aquella manifestació era per defensar l'Estatut. Era per defensar l'Estatut, evidentment l'Estatut que havia sortit del Parlament de Catalunya el 30 de setembre, que no era la que després es va aprovar en el Congrés dels Diputats, però era una manifestació per defensar l'Estatut, i des d'aleshores ençà, amb 10 anys, on som, no? És allò de que quan mires enrere hem fet molta feina, no? Des d'una manifestació per defensar un Estatut, doncs a la diada d'ahir. Tant han fet molta feina, i és aquesta imatge retrospectiva, perquè des d'aleshores ençà hi ha fotos de totes les coses que hem anat fent. És a dir, que totes les fotos que hi ha aquí serveixen per explicar tota aquesta trajectòria. I és veritat, també serveix per explicar al món què és Catalunya, què és el que estem fent, per explicar el procés al món. És a dir, explica el que som a través del que fem. Perquè és molt important el que fem, però també és molt important com ho fem. I per tant, el que fa aquest llibre és explicar això. El que fem, el que som, però sobretot a través, explica el que som a través d'allò que fem, i això és molt important. I com som? Doncs som un poble molt participatiu, molt persistent, tenaç, molt tenaç, que tenim les coses molt clares, que venim de lluny, que tenim els objectius molt clars, que no defallim malgrat que ho sembli, que és veritat que som, com deia l'Alice també, un punt pessimistes, però també és veritat que segurament la setmana passada érem molt pessimistes, o una mica, avui no ho soc tant per ahir, no? És a dir, que també moltes vegades ens animem fàcilment. Tenim punts alts i punts baixos, no? És així. Som, aquest poble som així. També voldria dir una cosa que ha dit l'Arturo. Ha dit que som un punt, una bogeria. És veritat. D'això, Arturo, se'n diu una cosa que els catalans estem marcats per una cosa que jo també explico en el pròleg, que és el seny i la rauxa. I això de la bogeria és la rauxa. Tenim un seny arrauxat i una rauxa assenyada. Aquesta és la realitat. I jo crec que aquest procés és un exemple. I un exemple encara més clar és, jo recordo sempre molt la Via Catalana, no? Perquè la Via Catalana, home, voler enllaçar tot el territori amb les mans, això sí que és la rauxa, una bogeria. Però, en canvi, després, la manera de fer-ho, com ho van fer per trams, tota l'organització, doncs és el seny. Per tant, nosaltres estem marcats pel seny i per la rauxa. I, o, per exemple, l'altre any, el 2014, que van fer aquella famosa V baixa, no?
que estic segura que molts dels que sou aquí, perquè també molts dels que la vam organitzar, diem, això no sortirà, no pot sortir, sortiran els colors barrejats. I va sortir. Perquè és això dels... Pensem coses arrauxades, però després posem el seny per a fer-les bé. I el procés també és així. El procés es basa en moltes... en tota una sèrie de coses, de temes que són assenyats, no? Per exemple, en què ens basem? Ens basem, per exemple, en una cosa molt clara, no? Nosaltres, amb la nostra situació, diem, la situació de Catalunya quina és? Quines infraestructures tenim? Aquesta situació no pot ser. Quin és el dèficit fiscal? No pot ser. No pot ser que constantment ens estiguin posant en dubte l'ensenyament en català. És a dir, aquesta situació ho pensem raonablement, no pot continuar. No? Per tant, es basa en un punt absolutament assenyat, però després ens proposem fer coses com aquestes, no? Com la Via Catalana, com aquests 5 anys de mobilitzacions al carrer, que això no hi ha cap més país del món que ho hagi fet mai, no? 5 anys. Per tant, jo crec que la manera aquesta, el seny i la rauxa, jo diria que defineix molt bé aquesta manera des dels catalans, i crec que això també d'alguna manera la nostra manera de ser és així, ho portem nosaltres, no? I la nostra història, si mirem a través de la nostra història, tot el que hem anat fent i tot aquest llibre ho demostra, no? Tots els fets estan impregnats d'aquest seny i d'aquesta rauxa. I també voldria dir que tots aquests granets de sorra que parla l'Elisa en el seu llibre, evidentment ens han portat allà on som ara. Tots aquests granets de sorra. No hem estat nosaltres. Nosaltres som ara aquí, però això és a través de la nostra història. I al llarg de la nostra història hi han hagut molts granets de sorra. I ara ja tenim una muntanya, ja tenim gairebé una platja molt, molt grossa, ja tenim molta, molta sorra. Tenim molts granets de sorra, molts. I aquests granets de sorra hem de tenir clar que això és el valor més gran que tenim, el tresor més gran que tenim, que tots aquests granets de sorra sou vosaltres. És la gent d'aquest país. La gent d'aquest país és la que ha anat fent aquests granets de sorra. Cadascú hi ha contribuït de la seva manera. I per tant, jo crec que aquests granets de sorra que sou vosaltres, que sou la força d'aquest procés, i evidentment, sense vosaltres això no podria tirar endavant. I per tant, jo crec que cadascun de nosaltres hem de dir molt clar i hem d'estar convençuts que som tots i cadascun de nosaltres els que fem possible aquest procés. Tots i cadascun de nosaltres. I jo també, ja, per acabar, només voldria donar les gràcies a tota la gent que ho ha fet possible, que és moltíssima, i alguns dels quals no són entre nosaltres i també surten al llibre. I em refereixo a la Muriel. Crec que la Muriel és una persona que surt en el llibre, que es parla de la manifestació del 2010, crec que també ella ha contribuït i en tot aquest procés. I per tant, a mi m'agradaria que tant a la Muriel com a totes les altres persones que ara no estan amb nosaltres, però que han fet possible, que les tinguéssim present. Que les tinguéssim present. Perquè no en tinguem dubte que el futur de Catalunya serà com vulgui la seva gent, com vulgui la seva gent, com vulguem els catalans i catalanes. Només dependrà de nosaltres. No dependrà de cap tribunal, de cap ni un. Dependrà única i exclusivament dels ciutadans i ciutadanes d'aquest país. I això ho hem de tenir molt clar. Per tant, res més. El futur és nostre, és a les nostres mans, depèn de nosaltres. Donar les gràcies a l'Elis per aquest llibre,
donar les gràcies a totes les persones que l'han fet possible, absolutament a totes, a tots i cadascun dels que hi han contribuït, donar les gràcies als fotògrafs, donar les gràcies també a totes les persones que de manera desinteressada cada dia estan treballant per fer que aquest país sigui un país millor, més just i més lliure. Moltíssimes gràcies.